I ara anem a la categoria de Premis d'Integració en Ràdio. Per això demanem la presència de Jordi del Río, director general de Mitjans de Comunicació de la Generalitat de Catalunya. Mencions de qualitat. Per presentar l'actualitat i les pròpies emocions sense complexos per part d'un grup d'usuaris de la Fundació Estany, que també assumeix la producció i guió, menció de qualitat per Set de Ràdio Banyoles. A la Fundació Estany tenim... Set de Ràdio! Set de Ràdio, un programa de la Fundació Estany a Ràdio Banyoles, cada últim dimecres de mes a les 7 de la tarda. Recullen el premi l'equip del programa. Un aplaudiment. Us deixo els micròfons. En primer lloc, m'agradaria fer un encís al senyor Jordi Margarit, perquè ha anomenat a tothom, menys la gent de Banyoles, que també som aquí. Ha dit Ràdio Olot, Ràdio Maresme, del Sant Boi, però s'ha oblidat de la gent de Banyoles. M'ho he deixat. Benvolguda, m'ho he deixat, me caso amb ronda. Continua. Bona nit, senyores i senyors. Moltíssimes gràcies per aquest reconeixement al nostre programa Set de Ràdio. És un gran honor rebre aquest premi i estem molt contents de que se'ns reconegui per allò que fem i per allò que som capaços de fer. Set de Ràdio era un programa de ràdio de la Fundació Estany fet per nosaltres, persones amb discapacitat, a Ràdio Banyoles. És un exemple de normalitat, que ens agrada fer la ràdio i ens ho passem bé, parlant de diferents temes i entrevistant a persones que ens aporten idees i coneixements. Parlem d'allò que ens interessa, però que també creiem que interessa als nostres oients. Busquem qui ens pot aportar continguts interessants i també ens agrada sortir al carrer amb el micròfon i buscar la notícia. Gràcies a la Fundació Estany per crear el projecte, a l'Isabel, la Cristina i l'Anna. Gràcies a Ràdio Banyoles per donar-nos un espai, a Ràdio Moll, l'Esteve està aquí, i els altres no van poder venir, que també estan amb nosaltres a Ràdio Banyoles. A Moll ens ajuda, com era el que estava al seu tècnic, com entrevistem algú, és qui està allà al seu tècnic, i moltes gràcies per ser-hi sempre i donar-nos un cop de mà quan ho necessitem. I gràcies també a totes les persones que han passat pel programa. Les discapacitats es veuen, però les capacitats no. I volem acabar aprofitant per demanar-vos a vosaltres i a la societat en general que ens doni més oportunitats i espais per demostrar el que som capaços de fer. I que no haguem de tornar a llegir notícies de discriminacions, abusos o menyspreu cap a les persones amb discapacitat. Ja, de fet, ara improvisant una mica. Endavant. Sí, moltes gràcies. Ja que m'ho he deixat, endavant. Aprofitant els 20 anys de Saber i Ganar, doncs ja els vaig felicitar i vaig aprofitar l'ocasió per demanar que es fes el concurs per a les persones amb discapacitat. Després vaig demanar també a la TV3, ja ho vaig demanar al Gran Dictat, no va ser possible, però sí, ara vull tornar-ho a intentar amb tot o res. Tornant a les persones amb discapacitat Saber i Ganar, vaig demanar la col·laboració de Màrius Serra, de la qual soc fan i és el meu ídol, per això vaig de verd perquè llegeixo els semàfors i em va agradar molt un article que va escriure de Nexe Fundació. I ara també aprofito, ja per últim, demanar a les autoritats
que es pugui fer una emissora de ràdio per a les persones amb discapacitat, com hi ha a Madrid gent extraordinària i a Tarragona que es diu Tothom. A veure si a Barcelona que també pugui haver-hi una emissora de ràdio per a aquestes persones amb discapacitat, igual com a Madrid i Tarragona. Moltíssimes gràcies a tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I als meus companys. Moltes gràcies. Jo només els imito, els polítics, amb la qual poca cosa hi puc fer, però bueno, de ben segur que el missatge haurà arribat. Seguim. Per presentar continuadament les diverses realitats socials del món actual i donar veu a les persones de col·lectius vulnerables, menció de qualitat per El Compromís Ciutadà de Ràdio Estel. El Compromís Ciutadà, amb Joan Ortiz i Serra. Un espai sobre el compromís social de les persones. Recullen el premi Jaume Aymar, director de Ràdio Estel, i Joan Ortiz, director i presentador del programa. Un aplaudiment. Moltíssimes gràcies, Ràdio Estel. Li diuen la ràdio amable. Procurem ser-ho. Sobretot és coneguda per la seva pauta musical. Però al mig d'ella hi cap també l'anunci i la denúncia. I per això comptem amb un crac com és en Joan Ortiz, qui és capaç, del dia del seu casament, demanar micromecenatge pel seu programa, en Joan Ortiz. Qui és capaç d'aconseguir-lo? En Joan Ortiz. Moltes gràcies. Certament, i no me'n recordava ja d'això, però és veritat. Gràcies, Jaume. Jo crec que quan algú presenta una candidatura a un certamen d'aquestes característiques ho fa pensant que potser té alguna possibilitat. Jo em pensava que alguna tindria de rebre un reconeixement, tampoc moltes, perquè sortia content de com funcionava el programa. Però clar, llavors el dia que es fa la roda de premsa al Col·legi de Periodistes i es diu qui guanya en aquesta categoria, és que vull començar per ell. Entenc que a la categoria de la millor proposta d'integració, millor que el Pere Ribas, que és qui finalment guanyarà, no hi ha ningú, no hi ha millor categoria. I com que suposo, no ho sé, et veig aquí, Pere, suposo que sortiràs d'aquí una estona, m'imagino que tothom t'aplaudirà i vull que sàpigues que jo des d'aquí dalt t'estaré aplaudint amb entusiasme, perquè t'he sentit fent ràdio i ets un crac, perquè a més vaig conèixer la teva història el dia que la vas anar a presentar al programa de l'Albertum i em vas deixar enganxat amb el transistor a l'orella. Així que no vull desaprofitar aquest minut de glòria meu per dir-te que vull que m'apuntis en aquella llista de moltes persones que ja t'ho han demanat i que és aquella que diu, Pere, jo de gran vull ser com tu perquè de gran vull ser com tu. Així que primer de tot, enhorabona. Segona cosa, és que vaig quedar meravellat, Pere, de veritat t'ho dic. Segona cosa, va ser el 2012, pujava en aquest mateix escenari. Avui recullo una menció de qualitat, llavors era un premi. I ho dic perquè al cap de 4 o 5 dies, una altra persona que està aquí, que està allà al fons, la meva mare, em trucava tota indignada des de la perruqueria, havia anat a la perruqueria, tenia una revista d'aquestes d'entreteniment i safareig a les mans, anava repassant pàgines i llavors va veure una ressenya del certamen d'entrega, que es va fer llavors del 2012, I llavors em va trucar i em diu, Joan, com és que tu no surts en aquesta ressenya? Llavors li vaig dir, bueno, llegeix-me la ressenya, me la va llegir i em va fer la pregunta clau, no com és que tu que has guanyat un premi no surts i altres que no l'han guanyat, doncs
Doncs sí que surten. Li vaig dir, bueno, això és normal, soc Joan Ortiz, no és un nom que soni, i per tant entenc que es posi aquí els noms dels professionals que són més coneguts, etc. I aquí va acabar la conversa, però llavors al cap dels dies vaig sentir com un descontentament de la resposta que li havia donat a la meva mare i sobretot que fins i tot jo mateix durant molts anys havia acceptat una cosa que està molt extesa en aquest país, que és que a vegades un és més important pel nom que porta que no pas per allò que fa. Així que amb el record d'allò que va passar, llavors pujo avui aquí a l'escenari a reivindicar molt la feina que es fa, ja no només des de la ràdio local que s'ha dit, sinó també des de la ràdio que pot ser de segona, de tercera o de quarta divisió, pensant en voluntaris o en semiprofessionals o en professionals que quan entren han d'obrir el llum de l'estudi, han de portar el got d'aigua pel convidat, s'han de fer la pròpia producció, han d'escriure els propis guions. A vegades, no és el meu cas aquesta vegada, però ho ha estat altres, s'han de fer el propi control tècnic i que surten allà no només per mantenir l'antena amb dignitat, sinó que moltes vegades també ho han de fer per salvar el mitjà de comunicació, per guanyar-se l'audiència minut rere minut, dia rere dia, persona rere persona i a més per guanyar publicitat euro rere euro. Per tant, jo vull afegir i reivindicar tot aquest mèrit d'aquestes persones, moltes de les quals a vegades també s'han de dedicar a altres qüestions. En el meu cas tinc la sort de portar una corresponsalia d'un canal de televisió internacional, això em permet estar en primera línia d'actualitat, però n'hi ha molts que s'han de dedicar a altres qüestions que no tenen res a veure amb el periodisme. I per tant vull dedicar aquest espai també a recordar-les totes. Finalment, dedicatòria, i aquesta és la part més important per mi. La dedicatòria avui només pot anar per una persona que és el meu pare que se'n va anar fa 2 mesos i mig, després d'una malaltia fulminant, no ens va donar pràcticament temps a que l'acomiadéssim i segons com encara em sembla, no m'acabo de creure que se n'hagi anat. Doncs bé, aquesta persona a través del seu exemple, de les seves paraules però sobretot dels fets, em va ensenyar a estimar allò que decidís fer a la vida i que estic fent des de l'any 99, que és fer ràdio. Així doncs li vull dedicar el premi al meu pare i vull interpretar-lo no que me'l donen per haver fet les coses bé, sinó que l'interpreto per haver fet les coses estimant-les. Espero que el meu pare, en aquests moments, sigui on sigui, pugui sentir l'orgull del seu fill que sento jo per ell. Moltíssimes gràcies per la paciència. Gràcies al jurat per considerar el meu programa digne de reconeixement. Gràcies. Moltíssimes gràcies i felicitats. Felicitats, gràcies. Bé, ara anem pel Premi a la Integració. Per superar prejudicis i apostar per incorporar a la transmissió l'anàlisi acurada i lúcida de Pere Ribas, invident, justament ara ho mencionaven, Premi Ràdio Associació a la Integració en Ràdio per les transmissions de futbol de la Unió Esportiva Olot, de Ràdio Olot. Primer xut de l'Olot en el partit. I una dada, no s'anava 0-0 al descans a casa des de la 33a jornada de la temporada passada, a casa també contra la Pobla, el marcador final 1-1. Però repassar a la teva biblioteca de memòria que tens, Pere. Mentalment. Recullen el premi Pere Ribas, David Planella, cap d'esports de Ràdio Olot. Un aplaudiment al Pere.
Bona nit. La veritat és que estar aquí en aquest auditori em fa sentir molt alegre perquè normalment vinc aquí a interpretar una cançó, però és que és diferent. Vinc aquí a recollir un premi i haig d'agrair al jurat dels Premis Ràdio Associació de Catalunya, als meus pares, Miquel i Antònia, que també han vingut aquí, i a la meva germana Neus, i sobretot agrair a en David Planella. De veritat, no sé com agrair-li l'esforç que ha fet per voler-me a les retransmissions de ràdio i per incorporar-me. És que no sé com ho puc agrair. Ens hem coordinat molt, no?, amb en David Planell, en Pau Masó i en David Bosch. Ens hem entès molt i molt i, per tant, gràcies a tots tres. També vull agrair als professors i professores que m'han tingut des de guarderia fins a aquests 11 anys que tinc, perquè m'han ensenyat, i puc dir que si sé algun vocabulari important és gràcies a això, no? I per acabar m'agradaria agrair als meus amics i companys de classe, absolutament a tots, perquè s'han fet el càrrec de la discapacitat que jo tenia i és que m'han tractat molt bé. I el que ha dit Ràdio Banyoles, la gent veu les discapacitats, però no veu les capacitats. I estic molt d'acord amb això. I és el que han fet els meus companys de classe. Per tant, moltes gràcies a tots. Tots drets, sisplau, perquè s'ho mereix. Tots drets. Només una cosa, avui que és el dia de la professió, no li perdeu la pista, perquè aquí tenim la ràdio del futur, senyors i senyores. Gràcies. Moltes gràcies. Déu-n'hi-do, pell de gallina.